Moltes gràcies, Elisenda. Vinga, ara és el torn d'en Diego Bartolomé, que és doctor i enginyer en telecomunicacions. Bueno, anem una mica tard. Si em regales un parell de minuts em faré molt feliç. Sí. Intentaré ser breu. Podria no estar aquí, de fet, avui, perquè jo dubtava molt en estudiar telecos o no. Tenia una amiga que havia conegut en unes colònies i falla, a veure, ara millor, a veure, millor. Havia conegut una amiga en unes colònies i ens escrivíem, ella escrivia poemes, escrivia històries i a mi m'agradava molt escriure i m'agradaven molt els idiomes també. Havia començat anglès, alemany, francès i vaig dubtar. Llavors a COU, en aquell moment, vols dir que has d'estudiar telecos? Has fet ciències, sí, t'agraden les mates, molt bo, però sí, els meus pares, has d'estudiar telecos? Sí, però jo vull estudiar traducció. Traducció serà més xulo, serà més divertit, serà més creatiu, ens ho passarem millor, potser serà més fàcil o no, no ho sé. I bueno, al final em va tirar enrere sobretot el fet que, si ho penses en perspectiva, segurament no hagués passat res, que havies de fer una prova específica. I jo pensava, ostres, jo he fet ciències, ara si em fan una prova específica de traducció, de llengües, de literatura, jo segur que suspenc. I res, vaig decidir-me per telecos. L'altra cosa, podia no estar aquí perquè avui he tingut un mal de cap impressionant, m'he hagut d'estirar, però al final estic aquí. Bueno, us explicaré 4 coses, intentaré ser breu també. Jo ara he creat la meva segona empresa, es diu Sintètic AI, us podeu suposar què fem. Fem això d'IA generativa, que just vaig començar a treballar amb ella el dia que ChatGPT sortia. Superbé, ideal. Sembla una contradicció, no, però ha anat molt bé. Va molt bé perquè tothom vol implementar-ho i llavors va bé. La meva primera empresa, que vaig fundar el 2006, no va ser tan èxit. No. Vam començar fent traducció al mòbil. Abans ho comentàvem amb l'Alba, jo vaig fer telecos i després un doctorat. Ometré per què ho vaig fer, però bueno, també va ser casualitat. Hi havia tota la gent que feia processament d'imatge, que feia processament de veu, que feien traducció, però jo feia processament del senyal, totalment diferent. Això em devia quallar i jo, quan vaig començar a treballar, en lloc em sentia a gust, marxava dels llocs en un dia o en 3 mesos i al final vaig decidir que havia de crear la meva empresa en traducció automàtica al cap dels anys. Això va ser el 2007, m'estic anant una mica. En aquell moment, els mòbils d'avui en dia, tenim internet en tot moment, en aquell moment tot just sortia l'iPhone i volíem traduir text, imatge i veu al mòbil, o sigui, una cosa surrealista. No va funcionar. Jo sempre dic que potser Sintètic és la meva tercera, perquè la primera, que era Talk With You, que li dèiem Talk With You, també un nom boníssim, va fracassar. Sortíem molt en premsa, ens donaven molts premis, eren els únics ingressos perquè ningú l'usava, ningú. Només quan sortíem en premsa algú enviava algun missatge, algú feia alguna petició, teníem alguns clients que bàsicament no ens usaven tampoc, llavors al final va ser una mica drama. Però bueno, l'important, com deia el David també abans, és persistir i anar fent el que tu vols. Vam pivotar, vam canviar de model de negoci i vam començar a anar molt bé. Tot això va ser després que nasqués la meva primera filla. La meva primera filla té 14 anys i recordo la meva dona just abans que nasqués, un mes abans, dient però com pagarem la hipoteca? Ens havien endeutat abans del 2008, aquestes coses que es feien per 30 anys i així. Com pagarem la hipoteca? No tenim diners, no tenim ingressos. Al final va anar bé. Casualitats de la vida, estàvem esperant un contracte molt gran, va arribar i després a partir d'aquí l'empresa va anar bé. Al cap dels anys, jo sempre el que m'ha passat és que m'he cansat. M'he cansat molt de tot. La meva primera feina va ser una empresa que es deia Vocal Technologies, que es volien establir aquí a Catalunya. Feien temes de mòdems, de processament del senyal i així, i es volien establir a Peralada. Tenien un piset al poble, 7 o 8 enginyers allà, la seu a Buffalo, a Nova York, a l'estat de Nova York, i allà vaig durar un dia. Vaig anar, vaig treballar, vaig tornar i ja no vaig tornar.
Després, la meva primera feina després de la carrera va ser a Sony a Viladecavalls. No sé si hi ha algú de Sony a Viladecavalls, però a Sony a Viladecavalls vaig durar 10 setmanes, perquè en 10 setmanes no tenia res a fer. Em donaven formació, m'ensenyaven no sé què, però treballava 2 hores al dia. I llavors em va sortir l'oportunitat de fer la tesi a la UPC i vaig fer la tesi. I bueno, a Tao With You vaig durar més temps, vaig durar 10 anys fins que ens van acabar comprant un client. No? Un dels clients més grans que teníem, que és l'empresa de traducció més gran del món, ens va comprar i vaig estar allà un temps. Llavors vaig dir, bé, ja m'he fet gran, ara duraré temps. Doncs tampoc. Vaig durar una mica més, vaig durar 5 anyets, vaig estar allà. Vaig fer coses molt interessants, també tot el que és lligant la meva passió, que era la traducció als idiomes, amb la tecnologia, fent traducció automàtica per a empreses molt grans. No? És el que podíem fer nosaltres a Tao With You, a Tao You, que ja havien canviat el nom una mica, a un millor, però no gaire millor, comparat amb això era brutal. Em vaig cansar, també, 5 anys, i vaig tornar a la meva vida del passat. Vaig intentar treballar a Microsoft, treballar per la central, vaig durar 10 mesos. Després, el més xulo que m'ha passat és que em van despedir, ara fa un any més o menys, de la següent empresa de Microsoft. Vaig ser el CTO, era una empresa en capital risc als Estats Units, però tenia l'equip remot per tot el món. Feien coses molt xules també de traducció automàtica aplicada a suport al client, i l'empresa no anava gaire bé, no sé si era per mi o per altres coses, i la fundadora el 30 de novembre va fer fora 25% de plantilla i jo també. I llavors vaig dir, què hem de fer? Hem de tornar a emprendre, no? Perquè jo crec que si portes això dins, ja ho has fet, t'ha agradat, sempre has d'estar aprenent, sempre has d'estar buscant què fas, al final la forma més adequada per mi és l'empresa i llavors tornar a intentar-ho. De moment ens estan anant bé, però el problema més principal jo crec que és el meu pare, que sempre em diu, què vols ser de gran? Encara no ho sabem, no, encara no, encara estic en el camí.